us ensenyaré a jugar a Love Letter. La idea d'aquest joc es basa en una història d'amor. La princesa Annette està tancada en un castell i tu ets un dels pretendents que l'intenta fer arribar una carta d'amor. Durant la ronda tindràs una carta a la mà i t'hauràs d'assegurar que estigui en les mans més properes a la princesa quan caigui la nit. Al final de la ronda, el jugador que ha entregat la carta al personatge més proper a la princesa guanyarà una fitxa de favor. Poden jugar entre 2 a 6 persones i la partida dura entre 15 i 20 minuts. És un joc bastant senzill. En quant a número de components, tenim 21 cartes de personatge relacionades amb la princesa i 6 cartes de referència. Per una altra banda, tenim les fitxes de favor, que representen l'amor de la princesa. Les 21 cartes de personatge representen diferents estatus dins de palau. Hi ha algunes que estan repetides i algunes que només n'hi ha una. Cada carta té un valor numèric. Com més alt sigui aquest número, més estreta és la relació amb la princesa. A la part inferior tenim una descripció de l'efecte que produeix aquesta carta al ser descartada. Les cartes de referència indiquen el número de cartes de cada personatge i un resum de l'efecte que produeixen. Així, durant la ronda, cada jugador podrà fer les seves pròpies hipòtesis. Anem a fer un exemple de com seria una ronda de 4 jugadors. Repartim una carta de referència a cada jugador. Posarem la baralla al mig de tot. En cas de 4 jugadors, hem de descartar la primera carta, que la posarem boca a baix. Aquesta carta no podrà jugar en aquesta ronda. Després repartirem una carta de personatge a cada jugador. I aquí comencem. Sempre començarà el jugador que ha aconseguit guanyar la ronda anterior. Durant el seu torn, el que primer farà és agafar una altra carta de la baralla. Llavors haurà de descartar una de les seves mans. Una vegada la descarta, entra en joc l'efecte de la carta. Juguem així fins que s'acaben les cartes. Quan això passa, tots els jugadors mostraran la carta que tenen a la mà i la carta del valor numèric més alt serà la guanyadora. Aquest jugador rebrà una fitxa vermella. Així anirem acumulant fitxes de favor i haurem d'arribar a un determinat número per guanyar. Si la baralla encara no s'ha acabat i s'eliminen tots els jugadors, excepte un, aquest jugador guanya. I ara anem a veure quins són els personatges de menys a més relació a la princesa i als seus efectes. En primer lloc tenim el guàrdia. Amb aquesta carta hem d'escollir un altre jugador i anomenar un personatge que no sigui un altre guàrdia. Si el jugador elegit té aquesta carta a la mà, serà eliminat. En segon lloc tenim el capellà. Al descartar-la, permet mirar la carta d'un altre jugador. El número 3 és el baró. Ens permet comparar les cartes amb un altre jugador. Ho farem en secret entre els dos i el que té la carta més baixa quedarà eliminat. El quart, la donzella. Durant la ronda ens protegeix dels efectes dels altres jugadors. El cinquè, el príncep. Elegeix un jugador, aquest descartarà la carta que té a la mà i n'agafarà una altra de la baralla. Aquesta carta és molt interessant si el jugador elegit té la princesa, ja que automàticament quedarà eliminat. El sisè és el canceller. Roba 2 cartes. Has de conservar una de les 3 que tens a les mans i posar a les altres 2 cap per avall a la part inferior de la baralla, en l'ordre que tu vulguis. El rei. Quan la descartes has de canviar la carta que tens a la mà amb un altre jugador. La comtessa. Si tens el rei o el príncep, has de jugar a aquest personatge obligatòriament. I la carta més alta, que és la princesa. Si descartes aquesta carta, quedes eliminat de la ronda.
I per últim, tenim una carta secreta, que és l'espia. Al final de la ronda, si ets l'únic jugador sense eliminar que has jugat l'espia, guanyaràs una fitxa d'amor extra. Fins aquí Love Letter. Espero que disfruteu aquest joc tant com ho faig jo. Que tingueu un bon dia.